Connecta la teva empresa. Coneix gent com tu. Fes-te escoltar. Forma part de l'AIGEC. L'Associació de Joves Empresaris de Catalunya ha representat a milers d'empresaris en 30 anys. I gràcies a tu, avui som més forts. Som de diferents sectors, empreses grans, mitjanes i petites. I tots tenim en comú que som joves empresaris creant valor des dels valors. Som una associació amb impacte mediàtic. Tenim veu i ens fem escoltar. Dinars, xerrades, ponències, creem vincles i ens ajudem entre nosaltres. Ens ensenyem entre socis en exclusives masterclasses after work en petit comitè. Connectem el soci amb grans personalitats del teixit empresarial en els dinars mensuals de l'experiència i donem accés a esdeveniments de rellevància pública en llocs realment emblemàtics. Per fomentar l'esperit emprenedor dels més joves. Vine a l'AIGEC i coneix gent com tu. Esperem que sigui una experiència inolvidable.